Soc Amparo Martínez Martínez, tinc 38 anys, soc administrativa i vaig néixer en València. Jo soc Cristina Planells Medina, tinc 37 anys, soc professora i vaig néixer en Torrent. La comparsa Benimerines es va fundar en 1998, ¿vale? Per un grup d'amigues que varen decidir apuntar-se a fer festa. I la comparsa Almohades es va fundar a l'any 2000 per diversos grups d'amics que el mateix, ja ha dit Amparo, pues, a fer la festa més gran, per participar. Forme part de la meva comparsa des de l'any 1998, o sigui, 17 anys, des de que s'ha fundat. I jo un poc com Amparo, també forme part de la comparsa des de l'any que es va fundar. És que n'hi ha tants. A veure, l'acte que més m'agrada, a veure, l'acte del sopar de capitania, ¿vale? I és un acte molt bonic, molt emocionant. També tenim les trabucaes, també són molt xules, perquè a mi m'agraden molt. I sobretot l'entrada. L'entrada és l'acte per excel·lència. Sí, jo coincidisc en Amparo en que l'acte dels que més m'agrada és l'entrada mora i cristiana, i després el que m'agrada molt també és el pregó, perquè eixim un poquet de lo que és la torre. I veus a la gent que per tota l'avinguda que també està participant. Dediquem temps a la comparsa? Doncs prou, la veritat que sí, prou. Tots els mesos les reunions, després si fan alguna coseta, la veritat que sí, prou de temps. I jo la meva dedicació a la comparsa, la veritat és menor de la que m'agradaria, però bueno, tampoc tinc més disponibilitat de temps. Això sí, tots els mesos reunions, en la comissió de treball que calga, en el moment que siga, si n'hi ha que organitzar alguna cosa, doncs s'organitza, se participa, se llava, se frega, se arreplega i el que faci falta, i se cuina, si cal. Durant l'any, activitats, home, n'hi ha... En el que és la comparsa, ara ja no n'hi ha tant. Antes n'hi havia més activitats, fèiem més festes, fèiem més sopars. Ara ja són els actes més de la federació. El mig any, el Sant Joan, ara ja és més tranquil·let. Sí, exacte. I nosaltres, a més d'això, aprofitem, pues, cada mes que n'hi ha reunió s'ajuntem per sopar. I per lo menos sabem abans de la reunió de treure el boli i la llibreta i a parlar coses i a organitzar. Destacaria dels meus ciclistes de Torrent pues que són molt participatius. Són una festa, no sé, molt participativa, molta huerta. No sé, és el que més destacaria de la festa. Sí, jo també un poc destacaria com Amparo. A més, l'altre dia estàvem parlant-ho. Sí. Que entre nosaltres, que precisament en Torrent és el poble, la ciutat en aquest cas, que més gent participa en la festa, en el desfile, en les comparses, en les filaes, i això fa una festa molt bonica, perquè fa una festa amb molt de colorit, amb molt de soroll, amb molta música. És que això no podem dir, estrangers, no es podem dir. Va ser molt bonico. Va ser molt bonico, molt bonico. Teniu que vindre el 29 a veure-la, clar. Però a mi m'agrada molt. I a mi el meu, home, va ser distint al que duguem normalment, si se pot dir en aquest sentit, i ja està. Sí, no, sí, la veritat que sí. I que vulguis saber més, superdiferent, vamos. que vinga. ¿Alguna cosa del boato? La veritat és que sé poquet del boato, perquè com me dice no ha participat molt i és un poquet més secreto, però no sé, va ser Guerrero. Crec. En principi. Bueno, pues al veurem. Sí. És que no vos puc dir res. I jo estava pensant a veure què podia dir del meu boato. Va haver música, va haver ball i ja està, hasta aquí puedo leer. La relació amb Alejandro i amb Yolanda, molt bona, la veritat és que han format un grup molt bé. Sí, jo penso igual que Amparo, la relació entre els quatre, pues des del primer moment ha sigut pues, com una pinyeta, perquè al remat anem junts a tantes coses enguany i compartint tantes taules de sopars que molt bé, molt fluida, molt espontània, molt bé, natural. Què li diria a la gent? Que vingueren, que disfrutaren, que vegueren l'entrada, que la música, la pólvora, tot el conjunt de la festa.
Sí, sí, jo és que li diria el mateix a la gent que no coneix encara les festes de Torrent, pues que s'animen a vindre a participar, que cada dia n'hi ha una coseta, cada dia poden participar, cada dia poden ballar, cada dia poden